amics, amigues, Elisenda, això ha sigut molt fàcil, eh? M'ho has posat molt fàcil. Oi que sí? Ens portem bé. Ens caiem bé. Ens caiem bé, em caus bé. L'Elisenda, molt bé. Demà, a la tarda de Catalunya Ràdio, de 3 a 7. Promo, demà, tarda a Catalunya Ràdio. I ara, ella l'està passant, normalment, tu tens una secció que s'anomena El joc dels prejudicis. Sí. Jo no me la perdo mai, així que, sisplau, em pots explicar de què va, perquè ara mateix no me'n recordo. No tens ni punyetera idea. No gaire, però tu explica de què va aquesta secció. El joc dels prejudicis és, jo agafo una persona al carrer, li faig X preguntes i al final li formulo una pregunta final. I a plató han d'endevinar què respondrà a aquesta pregunta. Per exemple, l'Arnau, tu i jo hem parlat. L'Arnau, creieu que té fills o no? No, perquè és evident que ningú s'ha volgut aparellar amb ell. I és correcte. Cabrona. Doncs avui, Elisenda Carod Fernández, avui rebràs la teva pròpia medicina. Que entri tota la mandanga. Vinga, som-hi! Bon aplaudiment! Ui, m'encanta! Veu aquí, tu i jo. Ens posem aquí. Ah, tu i jo. Sí, jo em posaré al teu costat. Val. Tinc unes targetetes. Les tens aquí. Les tinc aquí. És que les tinc a tot arreu. Molt bé, molt bé. Què tal? Com ho feu? Com ho feu a l'estar passant? Aquella càmera, tu mires aquella càmera i diu... Allò que té un monitor vermell. Benvingut al Joc dels Prejudicis! Benvingut al Joc dels Prejudicis, gent! Aquí. Tira la careta, tal... Val, vinga. Careta, molt bé. Elisenda, hauràs d'endevinar si és veritat o mentida el que et diré d'alguna gent que està en aquest mateix plató. M'encanta, del públic, de la banda. Qui sap, sorpresa, sorpresa. M'hauràs de justificar per què ho penses, el que penses. M'encanta jugar això. Anem a començar amb la Mercabanda. Vinga. Vinga, molt bé. Primera pregunta. La Leia, que és la baixista. Hola, què tal? Les conec. Les coneixes, eh? Molt bé. Creus que la Leia porta 8 anys amb la seva parella? Sí. Puc fer preguntes? No. Que ràpid, no? Leia, pots resoldre-ho? Ja està, no ho justifica ni res. Justifica. Val. Ben vist, eh? Ben vist. Té tele, la Leia. Sí, crec que sí. Tiro del prejudici, eh? Ara no em jutgeu vosaltres a mi pel que jo digui. Sí, perquè té molt de plom, molta seguretat, no busca el reconeixement de ningú, per tant el té habitualment a casa. Jo diria que sí. Jo diria que no. 8 anys no la veig. No la veig tant de temps, 8 anys. 8 anys en tenia 16. En tenies 16? I quants tens ara? 24. No du 8 anys amb el mateix tio. No, la resposta és no. La resposta és sí. Uau, que heavy! Vale, ben vist. No. Elisenda, ets bona, ets bona. Molt bé. Ets bona. Vale, anem a la següent. Segona pregunta. Creus que la Joina, la teclat, la nostra teclat... A la Joina. Teclat? Teclista? Com tu vulguis. Crec que és teclista, perquè si és teclat hauria d'estar... Teclat. Creus que la Joina va ser campiona de Catalunya de tir amb arc modalitat longbow, arc llarg? No puc fer preguntes? Sí. Té pinta de... Quan mesura el longbow? Mesura... Ai, micro. Mesura... M'he quedat en blanco, però no m'havien avisat que faria preguntes, home, tu. Doncs no en tinc ni puta idea. Ben intentat, ben jugat, Joina, ben jugat. Vale, passem a la següent, perquè aquesta clarament és mentida. És mentida? És mentida. Evidentment és mentida. Perdó, no faré més preguntes. S'han acabat les preguntes. Val. No, perquè és una professional, aquesta dona. Però anava a dir que no, perquè ella és dretana i està pivotant sobre la cama dreta, i si fos arquera ho faria sobre l'esquerra. Però què és això? Però què és aquestes aptituds detectivesques? Molt bé. Oi que ets dretana? Anem al Soc públic. dretana, sí. Ja et veig. Elisenda, anem al públic. Molt bé, vosaltres també rebreu, penya. Anem a veure, que s'aixequi la primera persona al públic, sisplau. Aquest cavaller d'aquí. Hola, primera persona, com et dius? Micròfon, Pau. Pau, encantada. No pregunto res més, eh? Sí, vinga. Control. És que em dedico a això, nen. Controles molt, eh? Molt bé. Creus que aquest noi, Elisenda, té a l'esquena un tatuatge amb, atenció, una furgoneta, un cargol, una ràdio, una cafetera i una sandàlia croc, tot alhora? Creus que la té? Jo sé el que crec. Tu què creus? És que el pitjor és que crec que sí. Home, és que aquestes... Espera, què ho ha delatat? Jo dic les arracades. Sí, jo crec que té arracades de tenir una caravan d'aquestes quan el van fer fora de Charango... Exacte. Es va ratllar la vida... Painful. Tothom m'ho diu. Lo de Charango? Sí. És que a veure... No soc el gaming. És que ets un clitxé, tio. És que no l'has vist. Una mica sí. Ai. Veus?
El portes o no? Jo crec que sí. Ho porta? A veure, has dit un camió, una croc? Porta un cargol, una ràdio, una furgoneta, una cafetera, una sandàlia croc. O sigui, són molts elements, eh? Sí, però... Potser m'esteu fent la trampa perquè crec que porta algun tatuatge, però hi ha algun dels elements que heu dit que no surt, tot i que sí que surt el camió. La croc no surt. La resposta és... Ho porto tot. Oh! T'has flipat, Elisenda, t'has flipat. Però és quasi encertat, eh? Molt bé, molt bé. Molt bé. No tenim foto? No tenim foto? Aixeca la samarreta, no? No, és que ho tinc... Ho tens repartit, ho tens repartit. Tinc 4... Doncs no ets tan valent. Si ho tens repartit, no ets tan valent. Però un moment, en quin moment se't va acudir? El què? O que tenies un bombo amb elements i amb la taja anaves traient. Durant l'acampada jove... No sé, han anat passant-me coses i m'ho he anat trobant a la vida i dic, bueno, doncs m'ho tatuo. Clar que sí, tio, clar que sí. Més collons. Un aplaudiment per aquest heroi. Molt bé. Va. Vale, la segona persona del públic, tenim una persona, està rolant... Posa't a peu, sisplau, posa't a peu. Aquesta... Ah, no. Què? Ets tu? Sí, vale, va. Com et dius? Tens una... Montse, és la Montse. És la Montse. Montse, tens una serp pitó. Tens una serp pitó a casa. Tu què dius, que té una serp pitó a casa, la Montse? Què va? Té pinta, eh? La Montse, com a molt, té un gat. Montse, resolem això. Ni gat, ni serpitó, ni res. Bueno. A veure, estic encertant, passa que et dono un upgrade. Tenim un mes, és el meu. El teu, És el meu, eh? Jo mateix, Elisenda, creus que l'avi de la meva esposa, muller, era jutge del gloriós estat de Texas i jugava al golf amb l'expresident George H.W. Bush? A veure, un L'avi moment. de la meva dona... L'avi de la teva dona jugava amb... Jugava al golf amb H.W. Bush. Aquest és el gran. És el gran, és George Bush Senior, i era jutge de l'estat de Texas. Quants anys tens? Molts menys dels que... 25. Tinc 31. 31. Sí, podria ser factible. I ets profe d'anglès? Sí. De veritat. Que bona ets! Senyores i senyors, aquesta dona és una màquina. Un fort aplaudiment per l'Elisenda Carol. Gràcies per venir, clar que sí.